Hola, benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Sons en el Temps, el podcast on ens fem preguntes a partir dels concerts que ens proposa el Teatre Auditori de Granollers. Ja sabeu que dediquem episodis als concerts de l'Orquestra de Cambra de Granollers, als concerts dels Cors d'Amics de la Unió i, com el que serà el cas d'avui, el cicle Carles Riera de l'Escola Municipal de Música. Oi, Laia? I tant! De fet, us convidem a recuperar el tercer episodi d'aquest podcast en el que ja vam dedicar a explicar de què consistia aquest cicle Carles Riera i, per si en voleu saber més detall, el podeu reescoltar. Això, visiteu la web del Teatre Auditori, teatreauditorigranollers.cat, on a la secció Viu la Clàssica recupereu els episodis anteriors i tot de material extra que us hi pengem. Avui, com us dèiem, parlarem d'aquest cicle i del proper concert que se'ns ofereix, que és Cafè Saumell. És un concert ofert per un trio de clarinets amb criteris històrics. Com va això, Laia? A veure, explica'ns-ho bé. Doncs avui, des d'aquest episodi, tal i com dius, Oriol, el que farem és fer una mirada de quina manera s'interpreta a vegades la música, no? És a dir, com tot això que estaves començant ja a desvetllar, podríem dir que s'inclou en el que vol dir fer música antiga. Antiga, però tinc entès que el repertori que tocaran és del segle XIX, tampoc és tan antic, no? Si tu mires així, exacte, en realitat fer música antiga no deixa de ser una actitud que, per tant, el que proposa i el que intenta és fer aquest acostament a música d'altres èpoques, no necessàriament només d'una època barroca, com potser d'entrada és la primera imatge que ens ve a la ment, sinó més entenent-ho com aquesta actitud amb la qual intentes escoltar i entendre una música fins ahir, sigui quin sigui l'època, i de quina manera va aparèixer, es va contextualitzar i trobar-ne l'essència en funció del seu moment. Sí, costa una mica d'entendre, no? És a dir, el que la majoria de gent suposo que té al cap quan sempre parla de música antiga és els instruments històrics, no? És a dir, sabem que, no ho sé, les flautes del segle XVII no eren com les d'ara, per tant, si tu toques música per flauta del segle XVII, si vols ser rigorós o, si més no, amb criteris de música antiga, hauries de fer amb les flautes de l'època, no? Això seria el que la gent normalment té al cap quan pensa en música antiga. De fet, aquest criteri que s'utilitza per fer aquest acostament pot ser de diferents maneres. Per una banda, com tu dius, una és intentar tocar, interpretar la música amb rèpliques d'instruments originals. I, per tant, això implica per part del músic i de l'intèrpret tornar a aprendre aquell instrument amb les sonoritats, els timbres i tot el que provocava en aquella moda i en aquell context, que això és el que ha anat canviant. Potser és interessant des d'aquí entendre que els instruments no són una evolució que cada cop són millors, no? I que cada època sobrepassa les necessitats d'abans, sinó que és que a cada moment es necessiten demandes diferents. Canvien els gustos Total. I per tant s'adapten els instruments als criteris estètics. Has dit una cosa que m'ha agradat molt i que m'ha semblat molt interessant, que és que l'instrumentista s'ha d'adaptar a l'instrument antic, en aquest cas. No, clar, normalment, en el teu cas ets flautista, tu vas aprendre a tocar la flauta des de petita, òbviament amb una flauta moderna. I tant. No? Llavors, de més gran, t'has interessat per la música antiga i has après a tocar flautes d'altres èpoques. Però suposo que això, és a dir, no afecta només el so, sinó que afecta el que deies, no? A la manera de tocar, a la manera com toques, a com enfoques el repertori. De fet, l'instrument ja et permet unes possibilitats a unes altres, és a dir, més enllà del so, l'articulació, no? Que és aquesta manera com es pronuncia, si vols, el discurs musical, varia moltíssim. Fins i tot et permet entendre com serà la fisiologia del teu instrument modern, no? És a dir, jo a dia d'avui, gràcies a tocar amb un traverso barroc, una flauta clàssica, que també, deixa'm dir, l'afinació també canvia, és a dir, que molt sovint, en el moment en què fas un acostament a una altra època, vol dir que ja no estàs tocant a 440, que és l'afinació estàndard 442 a dia d'avui, no? I tot això el que fa és que se't plantegen unes noves possibilitats també molt úniques en relacions a un repertori, als compositors, etc. Després aquesta actitud, en realitat, o aquest acostament a un so original, no? Que a vegades també és com es descriu, està tot justificat, està tot escrit i al final els tractats d'època i aquesta cerca musicològica és el que permet
intentar entendre i fer aquest acostament, evidentment des de dia d'avui i sent conscients que tampoc no vivim al segle XVIII, no? Clar. Els nostres cervells són del segle XXI. Exacte. Però esclar, és això que dius, que és ben bé, no és tan senzill com dir, agafo un altre instrument i com que jo ja sé tocar la flauta, toco la flauta igual que la tocaria ara, però com que és diferent ja sona no és a dir, no és només el timbre de l'instrument que canvia, sinó tota l'actitud teva com a intèrpret. Deixa'm fer un parèntesi didàctic. Quan la Laia diu que s'afina a 4/42, es refereix als herzos, no? És a dir, és la freqüència en la que sona la nota La, concretament. Exacte. Llavors, a partir d'aquesta s'afinen les altres. Això és una convenció actual, a partir de la qual s'afinen tots els instruments i que, evidentment, a altres èpoques, doncs, la convenció era una altra o simplement no hi havia convenció. En general, a dia d'avui, quan es fa música antiga, es fa servir que en el repertori barroc l'afinació és a 4/15, mentre que, per exemple, en l'època del classicisme es fa servir a 4/30, no? L'afinació també és com que ha anat pujant al llarg dels segles. Sí. Que segurament també no deixa... Perdó, és que, clar, això és superinteressant. Això també és una convenció, no? Vull dir que el barroc s'afinava a 4/15, això ens ho hem inventat ara. Total, perquè sí que està demostrat i està escrit que, per exemple, potser el que passava a França no era el mateix que passava a Itàlia i fins i tot més posterior, en època de Mozart, també es tocava 4/20. Clar. Sí. Però és que a més mesurar herzos és una cosa molt moderna, vull dir que ells no tenien afinadors, diguéssim. No, el tema és que és una referència i a partir d'allà... Sí, però en tot aquest moment en què s'intenta fer aquesta recuperació, doncs sí que els instruments que són rèpliques dels originals necessiten per poder tocar junts i compartir un mateix idioma, fraseig i més, que estiguin afinats és obvi de manera estàndard. Tots els instruments han d'afinar a partir d'una mateixa referència lògica. I tant. Si no sonaria molt raro. Per mi també és interessant doncs, que més enllà de l'instrument, a l'hora de fer aquest acostament i voler fer doncs, això, música antiga, no necessàriament passa només per l'instrument, és a dir, a dia d'avui tu pots tocar amb un instrument modern i el que estàs fent també és utilitzant criteris interpretatius històrics per entendre un repertori, no? Què vol dir això? Doncs que potser en temes de fraseig, com dèiem, en temes d'articulació, en com tu comuniques els motius i aquella música, doncs, tot i que ho fas amb un instrument modern, ho intentes fer respectant el com va ser pensat i concebuda aquesta música. Sí. Per tant, clarament, això de fer música antiga no es refereix a una època concreta, sinó a una actitud. I de fet, ja que avui estem parlant del cicle Carles Riera, doncs des d'aquí també recordar que en Carles va ser una de les figures pioneres qui amb el seu instrument, amb el clarinet, amb el xalomó, amb el corno di bassetto, doncs va fer també tot aquest acostament a entendre aquesta música antiga i que també en aquest cicle Carles Riera en trobarem alguns exemples. Sí. Jo no sé si és casualitat o no, bueno, no crec que sigui casualitat, que realment aquí a Granollers n'hi ha uns quants que vau estudiar amb en Carles Riera i us heu dedicat a la música antiga. Un dels quals actuaran al concert. Exacte. d'aquest que estem parlant. Sí, el Cafè Saumell, l'Oriol Garcia. Sí, segurament penso que en el moment en què comences a entrar en tot aquest món i en aquesta manera de fer, jo, si més no ho vaig viure així, també tens un abans i un després, no?, de com entens aquest llenguatge i de quina manera ho comuniques, i amb això el Carles també doncs, en sabia molt i realment ho feia molt bé, i després d'alguna manera et contàgies d'aquesta gent que ho té tan clar i té tan clar com fer les coses, de quina manera, no? De fet, el que a mi sempre m'ha semblat molt interessant d'aquest enfocament de la música, d'aquesta manera de fer música, és que obliga a una certa humilitat, no?, per part de l'intèrpret, a una certa recerca, un fer-se preguntes constantment, no? És una mica... és això que deies, aquesta part musicològica. L'artista... O sigui, l'intèrpret ha de ser
potser menys artista i més investigador o més curiós. Menys artista sona molt lleig, però no sé si m'explico, Vull dir que no es valora tant el teu virtuosisme o tot això com la capacitat d'acostar-te a la música. Bé, vull dir que em sembla realment una tasca d'interpretació. No sé com dir-ho. Sí, segurament ja perquè també gràcies a aquesta manera de fer s'ha recuperat molt repertori doncs, que potser era desconegut. També s'han trencat doncs, una sèrie de tradicions que s'havien heredat potser durant el romanticisme, no? De com s'entenia la música potser més del barroc, sobretot en temes de fraseig, de l'ús del vibrat potser abusiu, no? Que hi havia hagut en una sèrie de repertori. Sí, total, vol dir que ha demanat un esforç com per anar a l'essència, no? D'alguna manera despullar o sigui, anar a buscar la música pròpiament, deixant de banda doncs, tota aquesta càrrega, si vols, que s'ha anat afegint al llarg del temps. Sí, perquè pot donar la impressió que quan dius no, nosaltres anem a buscar l'original, és que sembla una actitud com molt conservadora, pot semblar-ho, no? Com de dir, no, aquesta gent només toquen el que hi ha a la partitura i no aporten res, quan no és així, no? Vull dir, és al revés, aportes molt perquè aportes més enllà del que hi ha a la partitura. Aportes l'època, el context, la manera de tocar de l'època, no? Vaja, vull dir que va una mica per aquí, suposo. Sí, i de fet fins i tot la manera com tu després encares aquest estudi, com ho comparteixes, no? Molt sovint en aquests concerts de música antiga una de les coses que més ha sobtat és com el músic al sortir a l'escenari, també com abans de començar a tocar es comunica amb el públic, trenca aquesta barrera, perquè en el fons vol explicar que potser aquesta peça que avui tocaré doncs, ostres, té tal anècdota o és important per aquest motiu, i després, clar, tot això suposa un trencament i aquest acostament que tu estaves dient, no? També deixa'm afegir una cosa que a mi sempre em crida molt l'atenció, i és que a dia d'avui, ara des d'aquí com a reflexió, molts cops en el jazz, no, es veu com que aquesta manera de fer fresca, dinàmica, sobretot en el que la improvisació és part del concert, sembla una cosa del segle XX que ha vingut fa relativament poc. I de fet això doncs, està comprovadíssim que en música des del Renaixement al Barroc ha sigut una característica en aquesta manera de fer que estem parlant, no? Clar. De fet, en els concerts per solistes, fins al romanticisme, la cadença no se solia escriure, se l'inventava l'intèrpret, no? I tant. I també és veritat que segurament el músic en altres èpoques, la visió global que tenia d'entendre la música de l'harmonia i més, doncs clar, és una passada, no? Sí, és tot un món molt, molt, molt interessant i que com bé dius, hi ha lloc per la improvisació, per la creativitat i fins i tot, si està justificat, doncs, per barrejar coses que teòricament no anaven juntes, no? Com, jo què sé, música popular i música culta. Vaja, vull dir, un exemple de coses d'aquestes és la Cristina Pluar, que fa i tant, fusió a dia d'avui amb instruments antics, no? Exacte. No? Això amb instruments d'arrel, no? Sí. Però és que jo m'imagino que possiblement al segle XVII el músic que estava tocant una peça de, jo què sé, de Monteverdi, al matí, a la tarda anava a la taverna i tocava cançó popular, no? Saps què vull dir? Segur. I llavors el mateix intèrpret possiblement una cosa influïa a l'altra, no? Pot ser, en una direcció com a l'altra. Que és una mica la sensació que tens a vegades amb la música de la Cristina Pluar, amb l'arpeggiata, que ja us deixarem exacte, des d'aquí us la recomanem. Perquè és molt interessant I de fet, mira, la llista de reproducció del programa, no? A través de xarxes podeu estar al cas de tot això que anem dient des d'aquí, us ho recomanem. Vaja, o sigui que si avui estem parlant de música antiga és perquè la temporada del teatre hi trobem això, concerts de música antiga. Vindran Savall, vindran Gardiner... No. Home, ja ens agradaria, Sí que és veritat que gràcies a altres temporades, edicions anteriors, en aquest teatre ja han passat grans figures. Sí, en Savall. Així que, poca broma, que no seria el primer cop, I tant.
En tot cas, no. Avui en la programació del Teatre Auditori destaquem per una banda aquest Cafè Saumell, del que ara anirem entrant i parlant, i també deixa'm afegir una cosa més, i és que el Corrado Bolsi, el director de l'Orquestra Cambra Granollers, doncs segurament tots els que hi ha al llarg d'aquesta temporada l'heu anat veient en els concerts, segurament li heu vist aquest deix, no? Aquesta manera de fer, de com ell comença els concerts, com explica, com contextualitza, i sobretot també és veritat que sabem que és un intèrpret que ha estat formant part de projectes a nivell europeu, a nivell mundial, i dirigit per grans dels directors d'aquesta tradició de música antiga, no? I tant. Des de Savall, Alessandrini, Fabio Biondi, és a dir, que és un musicàs, i que també aquesta seva manera de fer en el moment de presentar els concerts també recorda molt el que... Sí, aquesta voluntat de contextualitzar, de entendre que la música és un tot, no? No és només les notes... I que és una mica el que feia el Carles en el seu moment, no? Absolutament, sí. Però escolta'm, doncs centrem-nos en una mica aquest concert que ens proposen aquest trio de clarinets, i que es titula Cafè Saumell. Endavant, i és que el grup ens sembla una cosa rara, ens proposa un concert molt atractiu. Et sembla una cosa rara? Ensambla. Ensambla una cosa rara. Són uns punyeteros. De fet, són bastant bromistes. I el seu mateix nom ja... Són enginyosos, crec que ens ho passarem bé en aquest concert. Són una caixa de sorpreses per descobrir. Però escolta'm, un moment, abans de començar, que ens preparem un cafè, Oriol? Sí, crec que avui toca, no? Oi da, que bo un cafè flairós, més melós que 1000 petons, més dolç que el vi moscatell. Cafè que em fas delir, doncs si algú em vol fer feliç, ai sí, que em faci un cafè. I és que això que ens recitaves, Oriol, doncs no deixa de ser el text d'una de les àrees de la cantata de Bach, en el que destaca és el cafè i, per tant, doncs, sobretot, el fet d'anar en una cafeteria. Una cafeteria al segle XVIII, que ens imaginem que és una cosa molt moderna, això de les cafeteries, i no, mira, Bach era un gran amant, no?, del cafè. De fet, aquest episodi potser l'haguéssim hagut d'anar a gravar a la Font d'Europa, no?, com un lloc també de la ciutat. Però concretament ens hem traslladat a la cafeteria Zimmermann, al ple centre de Leipzig, i és que just en aquell moment, quan Bach va escriure aquesta cantata, sembla que hi havia una prohibició del cafè, no? Que ell després, doncs, amb aquesta cantata reivindicava, i que des d'aquí també us recomanem que us l'escolteu tota, que és molt bonica. I tant, i és curiós ja que prohibissin el cafè. Ai, sí. Tornant a això, jo penso que, mira, anar a fer concerts a la Font d'Europa i poder, doncs, realment donar espai en aquest lloc tan prestigiós de la ciutat, entre àpats i cafès sempre es prenen decisions importants. I tant que sí. El cafè concert també és una cosa bona de recuperar, Igual. No sé si en el Teatre Auditori aquest Cafè Saumell, aquest concert que veurem doncs ara a principi d'any, si oferiran una tasseta de cafè pel públic, què et sembla? Estaria molt bé, però em sembla que és molt complicat, D'entrada, el que sí que sabem és un concert en el que els protagonistes seran els clarinets i que seran clarinets contextualitzats en la seva època i, per tant, instruments històrics. No són de l'època de Bach, que l'hem fet servir ara per situar-nos, no? És música més moderna, del segle XIX, i repertori, ells una mica ens proposen, no? Entenc, un viatge en el qual entrem en un cafè de l'Havana a Cuba al segle XIX, en aquest context com colonial, no? I tant, de fet jo me'ls imagino amb ells tres preparant aquest projecte i buscant, doncs, tot aquest repertori, com dèiem, no en una cafeteria, doncs, com estàvem ara compartint amb vosaltres, sinó, doncs, al bell mig de l'Havana, i això, no?, regirant papers, buscant anècdotes, un petit calaix de sastre, per tal de fer, doncs, un concert enginyós en el que estic segura que
que l'aire fresc i aquesta sensació del que podia ser també l'Havana a mitjans del segle XIX ens contagiarà a tots els oients. Segur, vaja, si més no és un ambient molt, molt seductor de moment, tal com ho pintes. Potser per posar-nos en context podem recomanar també a qui vulgui de llegir o rellegir la novel·la de Hemingway, El vell i el mar, que una mica ens posarà també en un entorn, en un context adequat, no? Sí, i és que, a veure, l'Havana és una de les ciutats més boniques del món, així que si fem aquest exercici de traslladar-nos en aquest context, enmig de la calor, d'aquest romanticisme, ciutat colonial, d'un Chevrolet passejant pel malecón... Al segle XIX no, No, perdona. Ja has estat, tu, a l'Havana? Hi he estat, per ja això. Ho veig, m'ho ha semblat, que t'estaven venint records. I tant. Una ciutat molt cosmopolita que realment jo crec que al llarg del temps sempre ha bullit d'activitat, no? I que pel que sembla, doncs, el concert el que ha fet és recuperar les músiques que en aquell moment tenien lloc, doncs això, en espais com una cafeteria o tavernes o música en un context també popular, oi? I és que ens hem d'imaginar que a l'Havana del segle XIX la població criolla, no? La gent que ja havia nascut allà, tot i ser d'origen forani, doncs bé, es trobaven aquests cafès on segurament sonaven músiques d'estils molt diversos, amb influències europees, però també possiblement africanes, on devia sonar sarsuela, òpera, danses, de tot, no? I aquesta música l'havien fet sonar doncs, uns músics, uns intèrprets, que també doncs, devien anar una mica d'una banda a l'altra. Vull dir que la feina de músic no és com la d'un oficinista, que està sempre al mateix lloc, no? Mai estable, no? No, exacte. Ni regular, i més aviat en una societat tan desigual com podia també ser l'Havana en aquest moment, no? I segur que la música en tot cas s'enriqueix d'aquesta fusió cultural i que per tant també fa néixer nous gèneres musicals. Contradanses, el danzón, les habaneres, tangos, tot això està allà present, readaptant-se en el moment. Que això també és una cosa que ara ens situem a l'Havana, però segurament ha sigut així més o menys a tot arreu, I tant, no? I tant. Diguéssim, sí. Que esclar, nosaltres ara tenim com molt clar que quan algú ha d'aprendre música, l'enviem a una escola de música, però clar, això és un invent molt modern també. Vull dir que la majoria de músics devien començar, si més no, a aprendre els seus instruments en d'una llocs manera així. més popular, diguem. Sí, no? Tu simplement això, anaves al cafè, hi havia uns músics que tocaven i deies, ei, com fas això? Ensenya-me'n, no? Imagino. I tant, et contagiaves de tot això. És una cosa més que fluïa més, no? El coneixement, possiblement. I justament en aquest concert del Cafè Saumell crec que una part important és que els músics han recuperat una figura, que és la de Manuel Saumell, d'aquí el nom del concert, que va ser un d'aquests criollos, no?, que anomenaves tu, Oriol, doncs d'aquesta gent que ell tenia descendència catalana, però que era un músic cubà que també va ser clau no només amb la música, sinó també en temes d'identitat nacional cubana, no? Estem parlant a finals de segle ja... creador de la contradansa, de l'havanera... Oh, carai. Sí. O sigui, és exacte, una persona ja nascuda a Cuba, però d'origen català, de família d'origen català, diguéssim. Doncs no ho coneixia jo, això. Potser podem escoltar-ne ara un fragment? Home, i tant. I és que també hem de tenir present que estem parlant d'una època en què la música no s'enregistrava, com ara. Llavors, com s'ho feia la gent, com és que la gent coneixia les grans obres de l'època de Rossini, Donizetti o qualsevol altre gran compositor d'òperes o grans peces?
doncs era perquè se solien fer adaptacions per conjunts instrumentals més petits, com podia ser un trio de clarinets, que a més és un instrument doncs, molt versàtil, que cap a qualsevol lloc, no? En una cafeteria tapeïda de gent, doncs 3 senyors tocant el clarinet no ocupen gaire espai. I és una mica el que escoltarem, versions de l'època, de peces doncs, que eren molt tocades i interpretades a diversos llocs. Exacte, i és que en aquest concert doncs, el que escoltarem són aquests clarinets que seran rèpliques històriques d'aquest moment, del segle XIX, que per tant doncs, són instruments, podríem dir, encara amb poques claus. Per claus s'entén doncs, el mecanisme, no? On el músic col·loca els dits. Amb el que tapes els forats, no? Exacte. Segurament si el comparem doncs, amb l'instrument modern també doncs, són instruments fets de fusta de boix, de banús, que tenen un timbre i un so també potser més càlid, si se'n permet dir així, que el clarinet d'avui en dia, que per tant té doncs, uns sons diferents, únics, l'articulació, tot serà més clar. De fet, estic pensant, Oriol, que potser l'Oriol ens pot aclarir també algunes qüestions. Quan dic Oriol, no vull dir l'Oriol Padró, vale. Sinó que si li podem preguntar alguna cosa a l'Oriol Garcia, que és un dels músics que interpretarà en aquest concert, estic segura que ens en donarà alguna informació més. Què et sembla? A veure què ens explica. Un dels al·licients que pot tenir aquest programa de Cafè Saumell que presentem al Teatre Auditori és escoltar i veure instruments originals de la segona meitat del segle XIX. Aquests clarinets que tocarem a simple vista semblen clarinets d'avui en dia, clarinets actuals, perquè són de fusta negra de banús i perquè tenen molts mecanismes, moltes claus, com el clarinet de l'actualitat. Tantes claus com el clarinet actual? No tantes, però a primer cop d'ull ens pot despistar. Els clarinets d'aquesta època solen tenir unes 12 claus i, en canvi, els clarinets d'avui en dia en tenen 17, 18. A part d'això, la gran diferència potser entre el clarinet actual i el clarinet de la segona meitat del XIX és que el seu tub, l'interior del tub, és una mica més estret i això li dona un so molt més versàtil. És a dir, que tant el podem sentir tocant molt brillant i tocar amb molta energia, com a la vegada tocar amb molt dolç, amb melodies molt suaus, amb dos registres realment molt diferents. I és una mica el que juguem amb aquest programa, perquè el programa de concert va des de passos doble i música de ball fins a música francesa de la segona meitat del XIX. Doncs bé, després de tota aquesta estona que portem xerrant, jo crec que ens ha quedat bastant clar què vol dir això de fer música antiga, entenent-ho com una actitud i una manera de fer. Tal qual. I saps què? Que és que, mira, jo ja m'he acabat el cafè, sí, així que potser millor que avui ho deixem aquí. Sí. I res, salut i fins al proper episodi. Fins al proper, adeu-siau.